i procedeixo a la presentació del nostre ponent i donem pas a la conferència inaugural titulada Col·leccions colonials i restitucions, progrés o estancament? Ens fa aquesta pregunta. És a càrrec de Jos van Verden, que és especialista en col·leccions colonials i en processos de restitució. Està vinculat a la Free Amsterdam University, a universitat on va obtenir també el seu grau de doctor. És autor del llibre Treasures in Trusted Hands, que es va publicar l'any 2017 i que a més està en open access, podeu accedir. I també és fundador del canal de Restitution Matters, un canal molt interessant, que és un servei de notícies sobre restitucions, però que en Jos ara ens explicarà què és Restitution Matters. When you want. Hello and good afternoon. I'm extremely excited to be here. I'm also a bit nervous because I do not know whether I'm able to bridge the gap between what we know in the Netherlands and in Northern Europe and what you know. Els Països Baixos i el Regne i el Nord d'Europa, jo què sabeu aquí, potser repetiré moltes coses al començament i si parlo massa potser us avorriré. First about restitution matters. Primer, pel que fa als temes de restitució, vam començar fa 4 anys. 1600 people, més de 600 persones, la majoria al sud global i l'altra al nord. And every week they get la meitat al sud i la meitat al nord. I cada dia en rebem notícies, parlem d'Etiòpia, de Llatinoamèrica, d'Espanya, de què passa a Alemanya, i ajuda a ampliar la ment i la ment i és gratuït. Us hi podeu unir a través de Facebook, em podeu enviar un correu o a través de LinkedIn. L'altre dia estava escoltant un col·lega de Sri Lanka que comparava el que estava passant pel que fa a la restitució a Sri Lanka i ho comparava amb el que passava a Etiòpia. I vaig pensar, carai, això és sobre restitució. I'm nervous. Estic una mica nerviós, perquè potser repetiré. Quan dic que fa 2 setmanes, el 12 d'octubre, a Madrid es celebrava el Dia de la Hispanitat. Remembering the discovery 530 years ago, la descoberta fa 500 anys de Cristòfor Colom de Sud-amèrica i va començar l'aventura colonial d'Espanya a Amèrica. I el 13 de febrer, al Prado, es va acabar l'exposició Dona sobre l'art d'Espanya-Amèrica, objectes que van venir d'Amèrica i van anar a les col·leccions d'Espanya. I un visitant de l'exposició em va dir que només 5 dels retrats eren d'indígenes. Al Prado, mica en mica, van canviant, però no massa ràpid. I el dia de l'Hispanitat, recordo que l'Ada Colau, l'alcaldessa de Barcelona, va dir, hem de celebrar el genocidi? Parlaré sobre progrés o estancament en el marc de la descolonització de les col·leccions colonials. I el que voldria fer... A quick overview worldwide, fer un repàs general of what colonialism sobre què va significar el colonialisme per al patrimoni cultural de les persones indígenes, què va significar per les antigues colònies i què podem fer so many perquè ara, places, no. En molts llocs... Perquè el debat de la restitució es fa a tot arreu, a Bèlgica, a Holanda, Regne Unit, França, tot arreu Europa. I sovint parlo amb les persones del sud, perquè estan a Indonèsia, per exemple, i em diuen, volem treballar en un pèl d'igualtat. A Nigèria, a Etiòpia, estan molt enfadats perquè encara tenim totes aquestes col·leccions colonials del passat i també d'altres llocs. I em pregunto, al nord d'Europa,
We're quite happy with what we are doing. Ens estem bastant contents amb el que fem, ens congratulem d'això. I alhora, penso que si anem al sud, què pensen ells d'això? També pensen que estem progressant? Are they thinking about that differently? O ho veuen des d'un altre punt de vista? Per contestar aquestes preguntes, ho faré a través de tres objectes. Un objecte de cerimònia, una estàtua i algunes restes ancestrals. Aquests objectes cerimonials que venen de Sri Lanka, aquesta estàtua de Nkomo-Fatech del Kondo i aquestes restes ancestrals de Maori, de Nova Zelanda. Primer, una història, una pinzellada general. Colonialism was immense. El colonialisme va ser una cosa immensa. I aquí he escrit 5 segles. Comença en Portugal, després Espanya, i van seguir la resta de països. No ho repetiré, perquè segurament ja ho sabreu, però ho he escrit per explicar-me i per jo mateix veure com de gran era, com tot el món que abarcava. I no només hi ha això, podem passar a la següent transparència, sisplau. No, okay. Yes. You know, there were also Denmark. També Dinamarca tenia colònies. Tenia colònies fredes, Islàndia i Groenlàndia també, a l'Índia, a Suècia, a Europa i també en el sud global, Itàlia, Etiòpia, Eritrea, Líbia. It's big. And then there's another thing. I també many countries they had colonial ambitions, but they had no colonies. Ambicions colonials, però no tenien colònies. Jo recordo que estava a Polònia, els hagués encantat tenir colònies, però no les van aconseguir. Però, entretant, hi havia molts capellans polonesos, també de l'antiga Iugoslàvia, que treballaven a les colònies d'altres potències europees i també van col·leccionar coses en aquest context colonial amb o sense el consentiment de la població local. I veiem que aquestes col·leccions apareixen en museus o en col·leccions privades dels països del nord. Per tant, és un fet rellevant. And I've always been wondering I sempre m'he preguntat quin ha estat l'impacte, perquè, mirin, si analitzem els diaris dels missioners, per exemple, de l'època colonial o bé de descobridors, i ens fixem, trobem molts comentaris que indiquen que les persones realment patien i que les persones se sentien enfadades i ferides. Recordo que hi havia un missioner britànic que estava treballant al Pacífic, a un grup d'illes del Pacífic, i escrivia en el seu diari com les persones, en especial les dones, que eren molt expressives i cridaven, es tiraven dels cabells i els insultaven perquè estaven cremant les seves estàtues rituals. Per elles això era una gran ofensa, igual que el cas nigerià o etíop. En parlaré d'això més endavant. Bé, potser parlo massa ràpid, disculpeu-me. Com deia, voldria parlar de la natura dels objectes. That's very interesting. I és força interessant. En primer lloc, els diferencio en 3 categories. Objectes, restes humanes o ancestrals i arxius. Són fonamentals. Pel que fa als objectes, m'agrada diferenciar entre els de natures de cerimònia religiosa o històrics i també els utensilis quotidians. També és molt important quan parlem de la restitució. Per exemple, fa poc hi va haver una petició a Indonèsia d'algú que va dir: volem alguns d'aquests utensilis, no volem els originals. Si feu còpies, avui dia és factible amb la impressió en 3D,
ja n'hi hauria prou perquè serà més fàcil emmagatzemar-los. Però pel que fa als estris, objectes històrics, cerimonials o religiosos, volen els originals, per suposat. També el segon cas, les restes humanes o ancestrals, per exemple, amb el cas del negre de Banyoles, que segur que és un cas que tots coneixen, no cal que ho expliqui, però al meu país també hi ha, als Països Baixos, hi ha casos similars. Sabem alguna cosa si és un ancestre... però, per exemple, si me'n vaig a la Facultat de Medicina de la Universitat d'Amsterdam, es veuen caixes i caixes amb restes humanes, amb ossos particularment, però, clar, en aquests casos no se sap d'on venen, si venen de Papua, Nova Guinea, però, clar, si te'n vas allà, pots preguntar-li a algú, vol vostè aquestes restes humanes? Però, clar, només si és capaç de dir-me de quin grup ètnic és, perquè hi ha alguns grups que no enterraran restes humanes d'altres grups ètnics. I, com veieu, doncs, hi ha una qüestió lingüística també de diferenciació. Adre Salam, per exemple, amb un grup d'antropòlegs i experts africans i europeus, els africans van dir, mireu, es tracta dels nostres ancestres, no parleu així d'ells d'aquesta manera. I de vegades quan parlo amb investigadors europeus parlen com si fossin coses, com si fossin objectes. I aquests companys africans ens van dir, no, no, són els nostres ancestres, sisplau, cal que els respecteu. I pel que fa als arxius de l'administració colonial o de les persones que van ser esclavitzades o capturades, recordo que als anys 60, després de que l'RCD, la República Democràtica del Congo, aconseguís la independència de Bèlgica, el Congo volia disposar d'aquests arxius perquè contenen molta informació econòmica i informes militars, és a dir, què van fer les tropes belgues, no? I els belgues no van retornar aquests arxius i això, doncs, ha sentat molt malament el país. Qui controla aquests país? Qui controla també una sèrie de coses molt importants relacionades amb aquesta informació? I pel que fa a la natura de la pèrdua, diferencio entre la pèrdua voluntària o involuntària d'aquestes possessions. De vegades es debat sobre els botins de guerra i... Clar, també cal parlar del contraband entre les administracions locals, la destrucció dels missionaris o membres de l'exèrcit o soldats. Per tant, és un concepte molt, molt ampli. I el que és interessant també és subratllar que el colonialisme espanyol, si ho entes bé, es parlava de que al segle XVI es robava aquestes comunitats. Es saquejava aquestes comunitats. Thank you. Looting communities, that was that. In general, my impression is that. I en general la meva sensació és que les lluites a Sud-amèrica, part dels ingressos d'aquests soldats o d'aquestes persones espanyoles era saquejar, no? Quedar-se una part d'aquests botins. S'han realitzat alguns models, és a dir, el líder s'enduia la meitat i el pobre soldat es duia una 37ena part. Per tant, si un soldat pensava si no he rebut la part que em corresponia, doncs això, per suposat, podria causar tensions, no? aquest sentit de la justícia i... perquè és una cosa que s'ha robat, no? I no es diu mai res de les persones a qui se'ls va robar totes aquelles possessions. I el saquejar, doncs,
era una qüestió evident, no? prou greu. Pel que fa a Pedro de Gante, aquest missioner que va ser enviat allà per Pere el VI i que va estar amb els asteques, sempre m'ha sobtat parlar dels missionaris perquè, per una banda, era una persona que realment volia fer el millor pels locals, però pel que feia a la religió era molt estricta, sempre destruïa els temples dels indígenes i sempre a sobre d'aquells terrenys construïa esglésies per demostrar qui dominava, qui era la nova església. I no és excepcional, és prou habitual. La gran majoria d'aquests missionaris tenien bones intencions, però formaven part d'aquest triangle violent, no? Dels missionaris o indians o empresaris i militars colonials, no? Aquesta feina civilitzada, entre cometes, era molt cruel. Per tant, veiem aquesta pèrdua voluntària d'objectes, involuntària pel que fa als botins, confiscacions i contraband, però també els voluntaris, és a dir, el cas dels d'aquesta peça que veiem en ivori, que va ser elaborada per artesans a l'Àfrica Occidental, van pagar un preu molt, molt car i els europeus van... Crec que aquest de l'esquerra és del segle XVI o XVII, és a dir, molt de temps abans del botí o de la confiscació de 1897 a l'imperi de Benín. Són alguns dels objectes que tenim al museu. No hi ha... El problema important és que hi ha tants objectes sobre els quals desconeixem el seu origen. Aquí també podem veure algunes figures misterioses que venen del Gran Museu Africà a Brussel·les, a Bèlgica. Tenen unes 80.000 peces del Congo i el govern belga ha decidit fa poc que si pots demostrar que aquell objecte va ser pres de forma violenta o confiscat, automàticament formarà a ser un objecte, tindrà el títol de possessió al seu país d'origen, no? A l'RDC. Però això planteja un problema, i és que fins ara només han pogut recuperar 883 objectes entre aquests 80.000. I diuen que entre 35.000 es desconeix l'origen. No sé qui de vosaltres ha format part d'aquests processos de reconeixement o de reparació o d'identificació de l'autenticitat, però és que es necessita de vegades fins a 4 anys. Recordo parlar amb el director d'aquest museu i em va dir: en el millor dels casos necessitem 2 setmanes per fer encaixar totes les peces del trencaclosques, però hi ha 35.000 i és molt, molt complicat solventar tot això. I aquests 45.000 es diu que es van adquirir de forma apropiada o correcta, però em pregunto com pot ser si no fan recerca, com poden estar-ne tan segurs? Aquesta llei és fantàstica pel que fa a que vol establir una norma general. Ara bé, el problema és que hi ha una zona grisa pel que fa a aquests 35.000 objectes i potser els experts legals hauríem de pensar en què és la prova o el límit de la prova revers. És a dir, el govern belga hauria de determinar això en una època determinada, en un període de temps limitat, i si no, hauria de tornar tot
a l'RDC. El títol de propietat es torna a l'RDC i si un belga ho necessita ha de demanar, ha de sol·licitar-ho a l'RDC i fins i tot hauria de pagar una quota per poder-ho recuperar. És molt interessant aquesta idea. Abans hem parlat de l'impacte de les antigues colònies i podríem estar-ne parlant hores i hores. El Premi Nobel de 1986 i alguna cosa de Nigèria comentava que estava molt, molt trist i Achille Bembe, el filòsof de Camerun, parlàvem de Wole Soyinka abans, perdó. Achille Bembe va dir que els missionaris van intentar d'eliminar qualsevol forma d'identitat diferent o única. I en Wole Soyinka va dir que van cremar i destruir unes estàtues tallades en fusta que eren precioses, dient que eren manifestacions d'ídols i formes de satanisme. Tinc una fotografia d'una dona àrab i el fotògraf se la va criticar per ser orientalista i es va defendre dient no només es tracta de que els poders occidentals ens van robar la nova identitat i la van substituir per una nova, sinó que nosaltres, com a àrabs, hem començat a pensar d'aquesta mateixa forma. És a dir, ens hem llançat pedres sobre la nostra pròpia teulada. Seguim. Voldria parlar de... A veure, la propera diapositiva, potser? A la dècada dels 70 hi va haver un moviment que va afavorir el retorn d'algunes peces. UNESCO, per exemple, va parlar del cas de 1979 i algunes peces i alguns casos positius de restitucions. Un d'ells va ser a Papua Nova Guinea i crec que va ser el més generós. I és molt interessant perquè a Papua Nova Guinea hi havia oficials britànics que havien col·leccionat i van exportar totes les seves col·leccions perquè Papua Nova Guinea no podien preservar-los. I es van emmagatzemar a Queensland. Ara bé, es va aconseguir retornar-los. L'any 1975, quan Papua Nova Guinea va guanyar la seva independència, es va parlar amb les autoritats australianes i la meitat d'aquestes col·leccions es va retornar i ara es troba al Museu Nacional de Ports. De Port Moresby. El cas d'Indonèsia, i és que hi havia 5.000 peces i els Països Baixos van tornar unes 200 o 300 només. Per què? Hi havia un botí de guerra, hi havia algunes estàtues que eren objectes que havien estat pertenences d'alguns herois nacionals. I els holandesos tenien una reputació molt negativa a escala internacional perquè es van negar a retornar aquests trofeus o aquests objectes a Indonèsia. Per tant, això va causar la condemna d'Estats Units i van haver de fer algun gest positiu. Per tant, aquesta restitució estava relacionada amb la diplomàcia d'alt nivell internacional, no? Va respondre a aquesta pressió i no pas a la voluntat real, autèntica, de voler-ho tornar. I Bèlgica va fer el mateix amb l'antic Congo, amb RDC. L'any 60, i pel que fa a la revolta de Katanga, que és una regió plena de recursos, de minerals, que Bèlgica volia quedar-se. Quatre dies abans de la independència,
a la seu d'aquestes empreses mineres es van traslladar a Brussel·les i això va voler dir que no havien de pagar més impostos al Congo, sinó que els pagarien a Bèlgica. Fet que era molt, molt beneficiós per a aquestes empreses i era molt més difícil controlar-los, no? I Bèlgica, contínuament, quan els congolesos, Mobutu, quan les coses es van posar ben complicades i Mobutu va arribar al poder, i Mobutu és un dictador, no? Si pensem en aquest llegat cultural, va ser un dels líders que va aconseguir retornar aquest patrimoni cultural. Sempre van anar fent aquestes concessions, no, de retorn del llegat cultural. I després Dinamarca amb Groenlàndia i amb Islàndia eren colònies, era molt important el que va passar perquè els islandesos, no sé si sabien que va ser el primer país amb un Parlament a Europa, amb una segona càmera. És increïble, tenien una cultura, manuscriptes, és increïble, molt ben escrits, il·lustrats, tenien uns nivells culturals increïbles, però els danesos que van ocupar se'ls van endur a Dinamarca. Hi va haver moltes lluites durant molts anys i després les escoles eren gratuïtes a Islàndia i la gent realment quan va arribar el sistema de transport es van alegrar moltíssim. I el mateix a Groenlàndia, hi ha molts objectes arqueològics d'uns 100.000, crec que només 30.000 es van retornar gràcies a un acord que també es va celebrar. En general, doncs, voldria dir que aquestes devolucions van ser incidentals als 80-90, i hi havia una política, això és molt interessant, i és que als 70, especialment Bèlgica i Gran Bretanya van exercir pressió a la resta de països europeus de no retornar. I recordo que una dels Països Baixos, Gran Bretanya i Bèlgica van exercir pressió a Holanda per dir, ei, si ho feu, l'argument tradicional, no? Els nostres museus es quedaran buits, no cal que torneu tantes peces. És així com pensaven en aquella dècada, però com es pensa actualment? Quina és la situació actual? Si ens fixem en el cas de Sri Lanka, va ser portuguesa, holandesa i després britànica. Sri Lanka tenia canyella. Sempre hi havia una lluita entre els reis de Sri Lanka i els poders exteriors, i als 70 els holandesos van establir una empresa, es van lluitar per la canyella. Volien, deien que era molt barata, que no era de prou qualitat, i en aquell moment els holandesos van lluitar contra el rei local. Una d'aquestes armes era aquest objecte cerimonial que està al Rijksmuseum d'Amsterdam, no sé si l'heu vist. És més o menys aquesta alçària, és un objecte amb restes de traces d'or i de plata, de color blau. In the Rijksmuseum, i al Rijksmuseum, el comentari diu que és part d'un botí de guerra. Als 60 ja hi va haver peticions no formals per la restitució d'aquest canó per part de Sri Lanka. No va passar res. L'any 75, el director general dels museus als Països Baixos, Hematiri da Silva, de Sri Lanka, va viatjar, va visitar 30 i escaig països, 140 institucions, entre elles els Països Baixos, i a Notre-Dame 5.000 peces. I d'aquestes va
escriure delicadament, plena, amb molts detalls, quins objectes havien estat robats, quins havien estat botins o saquejats i quins serien molt importants per Sri Lanka, per tornar al país. I l'any 1980, Sri Lanka va fer part de la història en el moment en què segurament heu sentit a parlar del el comitè de la UNESCO de devolució i restitució. Aquella convenció, l'ICPRCP, va intentar ajudar les antigues colònies a poder reclamar de forma eficaç les seves, el seu patrimoni. L'any 1978, el comitè intergovernamental de la UNESCO va permetre que es poguessin plantejar aquestes demandes. Sri Lanka va ser la primera, de fet, el 1980 ho va aconseguir. Out of those 5000 objects, they entre aquests 5000, aquestes 5000 peces, van tornar 300. He comprovat que el canó va tornar, no sé si d'Espanya va tornar alguna, de Portugal no, tampoc. El canó, com deia, estava a la llista, es va denegar aquesta petició l'any 1993, i és que la UNESCO recomanava en primer lloc negociacions bilaterals i si no són fructíferes podem ajudar-vos. Els països d'Europa que financiaven la UNESCO es van defensar dient no tenim un acord, no pensem igual, però en aquests arxius he trobat cartes d'intercanvi entre Sri Lanka i els Països Baixos on es parlava de tot això i segurament amb altres països també va passar, com Gran Bretanya, etc. Malauradament es va denegar aquesta petició, per exemple, aquest canó cerimonial. Què va passar? Doncs hi va haver silenci i després de l'any 2000 el debat va tornar a estar sobre la taula i l'any 1980 el Museu Rijks d'Amsterdam va establir una prova pilot, un projecte pilot per intentar retornar 10 d'aquests objectes, entre ells el canó. Pels mitjans internacionals i també a Sri Lanka es va exercir nova pressió perquè aquest projecte, que estava relacionat amb la restitució, arribés a bon port. I fins i tot, tot i que l'etiqueta del canó deia que era part d'un botí de guerra, Sri Lanka va pensar, bé, parlem de restitució, tant d'aquesta peça com de l'altra que tenia plata. I llavors van traslladar-se aquests companys a Sri Lanka, aquests experts holandesos, i les històries són una miqueta confoses. Es tracta de desenvolupar una metodologia, és una restitució, per què ho hem de fer realment? I van estar parlant amb molts oficials i finalment no van arribar a posar-se d'acord. I l'any 2019, un equip d'experts holandesos i d'investigadors van traslladar-se de nou a Sri Lanka a parlar amb nous acadèmics. He vist les llistes. Parlen dels materials, la història, etc., etc. Finally, last year, i finalment, l'any passat, es va sortir l'informe final i la conclusió, ningú ho esperava, és que era un botí de guerra. In Sri Lanka, they say, a Sri Lanka van dir, next week a colleague of mine from Sri Lanka is coming to speak. Un col·lega meu de Sri Lanka la setmana que ve a parlar sobre això, Nazima Kamadeng de la Universitat de Colombo, i el Nazima va dir, per què de malgastar el meu temps? Tenim tan poc temps i recursos tan limitats i tan pocs experts, per què hem de descobrir si un objecte, si ja sabem el resultat, és una pèrdua de temps. I ell estava bastant molest per això.
So you could say that during this first phase, que durant la primera fase, per tant, aquesta recerca dins del museu, es va augmentar la desconfiança i la desigualtat. Durant la segona fase, es va intentar millorar la situació. I les qüestions difícils que es van evitar, a l'època jo les he formulat aquí. La primera era, estàvem parlant aquí, aquí veig algú que badalla. Per la Guinea Equatorial hi ha el mateix problema. Aquesta investigació interna va ser més important que la col·laboració. Aquesta és una pregunta important. Qui decideix quins objectes o col·leccions s'han d'investigar? Les persones de Sri Lanka mai haurien triat o que no haurien triat altres objectes que consideren més importants. I també qui decideix qui participarà i quantes persones de cada banda hi treballaran. Per tant, podem fer servir aquest procés de recerca també com un mitjà per disminuir les desigualtats i augmentar també la recerca a l'altra banda. I també decidir o fer que totes dues parts tinguin bona informació. A la nostra banda, al nord, les fonts són més formals, podríem dir, a vegades molt formals. Però també hi ha molts recursos a l'altra banda i en parlaré en el segon exemple. Però és una cosa que podem fer conjuntament i és molt més divertit fer-ho conjuntament, és més obert a les dues parts. I molt important, com es divideixen els fons disponibles, molt important. A vegades, als Països Baixos, el meu país ha estat molt actiu en termes de cooperació internacional i arribats a un cert moment, aquests països receptors es van començar a queixar, a dir, no sabeu, no ens esteu ajudant a la vostra pròpia gent, els pagueu per les seves feines. Per què no doneu més diners als nostres països? I aquesta és una pregunta rellevant. S'hauria de parlar-ne obertament. Als Països Baixos veiem alguns elements que ens fan pensar que hi haurà una divisió més igualitària dels recursos, dels fons. I per mi la pregunta important és com podem fer servir aquesta recerca sobre la procedència per disminuir la desigualtat. Això hauria de formar part del problema, perquè sempre diem una de les tasques dels museus és aquesta recerca sobre la procedència, però també la reducció de les desigualtats si parlem de les col·leccions colonials. Passem a la següent transparència, el següent cas. És una estàtua. En 2016 estava parlant amb un col·lega, un company del Gran Museu Africà de Terburen, a Bèlgica, que havia tornat amb una fotografia. I la fotografia mostrava aquesta estàtua que podeu veure aquí, a la dreta. Havia anat al poble d'origen de l'estàtua. I quan va arribar allà, la gent li va dir, això és nostre, hauria d'estar aquí. Not in terms of property, no tant pel que fa a la propietat, sinó que és que pertany en aquell lloc. Can you give it back? Ens ho pots tornar? And he said, no, i ell va dir, no, jo no puc fer això. I la gent del poble va dir, el cuidaràs almenys, perquè és una figura que té poder. I quan torni, tindrà poder. I si pogués tornar aquí al poble, li podríem tornar a donar poder. I aquesta estàtua de poder ha estat tant per curar, per castigar, per recompensar. I el meu col·lega també va descobrir que no era la primera petició de restitució informal que s'havia fet, perquè quan la va agafar un home de negocis belga, Alexandre Del Comun, el 1878, les persones del poble es van queixar immediatament, van dir, s'hauria de deixar aquí, és nostre, no hauria de marxar d'aquí. Però aquest home belga era més poderós i no els va fer cas i se la van portar. I el
als anys 60, 1960, quan Bèlgica i el Congo estaven parlant sobre la restitució, la República Democràtica del Congo va demanar que els hi tornessin i Bèlgica no ho va fer. Per tant, hi han hagut tres expressions, o tres vegades la població local ha expressat el seu desig de que torni aquesta estàtua. I quan es va obrir el Museu Africà, aquesta estàtua és una de les peces del museu i estava a l'entrada, sense explicació, sense missió. After pressure from the media in Belgium, hi va haver pressions per part dels mitjans de comunicació a Bèlgica i se'ls va la va situar en un altre lloc i se'ls va explicar aquesta estàtua fetitx. Now, as I said, since 2021, Belgium des de 2021, Bèlgica té aquesta nova llei. If you can prove it has been looted, si proves, si es pot provar que un objecte ha estat saquejat, el país d'origen té dret a rebre el títol de propietat d'aquest objecte. Aquesta estàtua del cap Nkunku tornaria al Congo si el Congo ho demana. Però hi ha un altre tema aquí que molts de vosaltres reconeixereu. Hauria de tornar a Kinshasa, al Museu Nacional? An art object, perquè és un objecte d'art, hauria de tornar al seu lloc d'origen d'on va sortir. Quite a number of Western countries, we are slowly en molts països occidentals estem acceptant a poc a poc que la restitució ha de ser la sortida en els propers anys, ha de ser el camí a seguir. El següent problema es traslladarà als països d'origen perquè molts d'aquests països són construccions colonials. El Congo no existia, Indonèsia no existia, Filipines no existia, Etiòpia no existia. Etiòpia mai va ser colonitzada. Per tant, tindran aquest problema. A on s'ha de retornar aquests objectes? Un exemple, el Rijksmuseum d'Amsterdam té un diamant que es va agafar del sultanat d'Indonèsia. I ens diuen la gent, no ho torneu a Indonèsia perquè estarà en el Museu Nacional, se'l quedarà al govern i no el veurem mai més. Ara està als Països Baixos i pensem que tenim més oportunitats que pugui tornar al lloc d'on va sortir. Per tant, aquest problema és un problema, una qüestió important. Is the repatriation of Maori tattooed heads. I don't think Spain has ever had one. I've checked it also in the list. Espanya tampoc no està a la llista. I la història d'aquests caps Maoris és una història in James Cook, 70 or que remet a James Cook, que va arribar. There was Joseph Banks, there was a doctor on the ship. Joseph Banks, el 1770, va ser la segona o la tercera persona que va poder aconseguir aquests caps tatuats maoris. These Maori heads, they became business. I es van convertir en un negoci. A vegades es matava les persones, se'ls tallava el cap. I se'ls feia tatuatges a la cara i se'ls venien aquests caps en canvi de dos armes. Són històries terribles si es llegeixen. I durant molt de temps els museus de Maori i la població tenien molts problemes de desocupació i altres. Però el 2003, i de fet ja als anys 1990, es van començar a haver-hi campanyes de repatriació d'aquests caps tatuats. I van tingut bastant d'èxit. I el 2003 hi va haver un cas en el qual un país d'Europa que volia retornar un d'aquests caps va dir, però a qui li hem de retornar? Ho hem de retornar al Museu Nacional que l'ha demanat o a la comunitat d'origen d'on va sortir aquest cap? I a Nova Zelanda, la comunitat maori, el Museu Nacional i el Govern Nacional, les tres parts, van començar a parlar entre elles qui fa què. I finalment van dividir-se la feina que va decidir a qui s'havia de tornar.
i n'he parlat d'això abans en l'exemple anterior, i van dir que les comunitats locals maoris han de rebre el cap i portar-lo a casa. El Museu Nacional farà recerca, farà servir la seva xarxa internacional i el govern finançarà això. I ha funcionat bastant bé, perquè penso que han aconseguit que 420 caps tornin, que venen d'institucions patrimonials i museus dels països del nord. Ha estat una operació que ha tingut èxit. I these Maori communities, aquestes comunitats maoris la gent està canviant la seva percepció de ser considerades gairebé comunitats criminals. La percepció d'aquestes comunitats ha canviat. M'agradaria també esmentar una altra cosa que he dit al principi. Aquests caps maoris es pot trobar el seu origen en unes comunitats, però molts d'aquests caps o calaveres en general serien objectes indocumentats. Ningú sap, com he dit al començament, què fer amb aquests objectes, perquè els països d'origen diuen no volem que els torni, i els països aquí, un dels museus dels Països Baixos té una gran col·lecció d'objectes de Papua que els voldrien tornar, però el país diu no volem que els us torneu perquè no sabem d'on van venir. Mentre no sapiguem d'on van venir, no els volem. I m'agradaria també saber què en penseu sobre aquest tema. Passem a la transparència següent. Ara parlaré una mica. Quant temps fa que parlo? No tinc el rellotge. An hour? Una hora? No, I don't think so. No. No, em sembla que no fa una hora que parlo. Okay. Can I go on? Okay. No, I was just thinking, I've said already a few things about Belgium. Et diré unes quantes coses. He parlat, he dit unes coses sobre Bèlgica, algunes coses no molt agradables d'Espanya. Algú voldria que digués alguna cosa sobre algun país d'aquests que hi ha aquí a la pantalla o un altre? Que digueu alguna cosa sobre Alemanya. Who said it? Sí? Who said it, Germany? Qui ha dit Alemanya? Oh, you did, yeah. Sí. The interesting thing about Germany is that què és interessant en el cas d'Alemanya és que Alemanya va haver de fer front al seu propi passat durant la Segona Guerra Mundial i veure com assumia l'Holocaust i veure totes les propietats, els objectes dels que s'havia apropiat durant la guerra, la crema de llibres, va haver de fer front a tot això. Sí, parlo sobre Alemanya. Els alemanys volen entrar a fons en el tema. Which for other countries can be more I difficult. Penso que per altres països potser és més difícil. In 2002, a number of European museums, un seguit de museus europeus what is called the Declaration van acceptar of Universal Museums. La Declaració Universal dels Museus. No sé si n'heu sentit a parlar. In the declaration, en aquesta declaració signada per un seguit de museus a Alemanya, Regne Unit, França, Països Baixos i altres països, deien acabarem amb el debat sobre la restitució i objectes colonials i a partir d'ara comprarem objectes de manera correcta. El 2002 es va prendre la decisió de construir un nou museu a Berlín, el Humboldt Forum. No sé si n'heu sentit a parlar. I es va fer en aquest marc. I quan entres al Humboldt Forum pots veure aquesta por barrejada. Es va prendre aquesta decisió el 2002 i el Humboldt Forum encara pensava som els millors per mostrar tots aquests objectes, millor que els països d'origen. I ara, el 2022, la col·lecció és molt més modesta perquè s'han retornat objectes a Nigèria, a Tanzània. The most remarkable development in Germany el que ha passat a Alemanya I think in 2020, és que el 2020 el govern federal
va prendre la decisió que els objectes de Benin que van ser robats el 1879 per part de soldats britànics i els van dispersar per tota Europa, molts van acabar a Alemanya, el règim alemany se'n va apropiar de molts, i el govern federal, en cooperació amb el Humboldt Forum, amb Leipzig, Stuttgart, Colònia, van prendre la decisió que els títols de propietat de més de 400 objectes seria transferit a Nigèria i que Nigèria es convertiria en la propietària d'aquests objectes de Benin. And that's a very radical measure. I aquesta és una mesura molt radical i positiva. My only worry is la meva preocupació the focus is too much on Benin objects. S'ha centrat molt en els objectes de Benin i s'han oblidat altres col·leccions. I si mirem des de la perspectiva de les persones que estan a l'Àfrica, i això en parlava amb persones de Malawi, que em deien, no sabem quin és el nostre patrimoni, no sabem on és el nostre patrimoni. Així que, sisplau, envia'ns informació si saps on són les col·leccions de Malawi. I en parlàvem sobre Guinea Equatorial també, potser passa una cosa semblant. Per tant, no ens hauríem de centrar només en els objectes de Benin i una de les raons és que Nigèria ha fet molts esforços i fins a cert punt també han solucionat el tema de a qui retornar, perquè passa el mateix problema que amb Nova Zelanda. I l'acord al qual s'ha arribat ara és que el govern federal, en nom del govern federal, hi ha una Comissió Nacional de Museus i Monuments, enviarà totes aquestes peticions als països europeus i quan els objectes arribin s'enviaran al regne de Benin. Hi ha hagut alguns desacords, però no entraré a parlar-ne ara. Alemanya, per tant, va fer una cosa radical, una cosa bona, i ho va fer a nivell governamental, però també m'espanta una mica què passarà amb les altres col·leccions, perquè n'hi ha moltes altres. Alemanya té col·leccions enormes sobre el Pacífic, van ser molt actius en aquest front i en altres llocs d'Àfrica. N'hi ha moltíssimes, de Perú també. Alemanya, per tant, està pel bon camí, està anant pel bon camí, però encara es pot millorar. Un altre país sobre el que vulgueu saber? El Regne Unit. Yeah, UK is also relevant. El Regne Unit també és un cas important, perquè our image of this happening in the UK, la imatge que tenim del que passa al Regne Unit ve determinada pel que fa al British Museum. I el que fa al British Museum sovint és allò més conservador pel que fa als mètodes de restitució. Per tant, jo diria, no ens centrem en el British Museum perquè no és tot el que passa. Hem de mirar altres que fan altres museus. I què estan fent aquests altres museus? Tot un seguit de museus. And the Victoria and Albert in London. El Victoria Albert de Londres i el British Museum necessiten permís i tenen moltes restriccions perquè estan coberts per una certa llei. Però altres museus, museus universitaris, museus municipals, tenen més llibertat a l'hora d'actuar i estan fent un seguit de coses que estan molt bé. Per exemple, els museus d'Escòcia, Oxford, Cambridge, Brighton i altres llocs de Londres també estan retornant els objectes de Benin a Nigèria. Quite a number of museums they have started to return el retorn de la resta ancestrals a països d'origen. Necessita més exemples? És britànica? Coneixes millors exemples? O exemples que siguin millors? I lamentem no poder traduir, però la persona que està parlant no fa servir el micròfon. Okay. I think that
Yeah, I think we have to stop because there's no microphone. Okay, sorry. Yeah, but she was, I mean, she was in a more intelligent way repeating what I said. Estava repetint la persona del públic de manera més intel·ligent el que jo acabava de dir. So I'm quite positive about England, but focus on these other examples. Sé el que està passant a Anglaterra, però ens hem de centrar també en aquests altres exemples. Any other wishes? Altra. Portugal. Yeah, Portugal. Yeah, you know what strikes me in Portugal. El que em sorprèn de Portugal. First of all, when I started to investigate Com vaig començar a investigar si tenien col·leccions colonials, em van dir, no tenim res. I això també passa també en altres països. You know, we go into the collection and say, what's that? Anem amb els col·leccionistes i les col·leccions i diem, què és això? I comencen a sortir objectes colonials, i sí, estan allà. I recordo que el 2021, they published a survey ICOM de Portugal va publicar un informe sobre els museus. I think that some 56, they said they have colonial collections. 56 tenien col·leccions colonials. Most of them have not done any provenance research. No havien fet cap recerca sobre la procedència dels objectes. It's still very weak. Encara se n'ha fet molt poc a Portugal. La meva impressió sobre Portugal és que tenen molt més coneixement del que pensen que tenen. Potser sembla una afirmació arrogant i estúpida, però s'ha fet molta recerca, però no s'ha ajuntat. Els professionals que l'han feta no l'han intercanviat uns amb els altres. Per això aquestes reunions com aquestes és tan important, perquè ens puguem dir què fa un, què fa l'altre, què és difícil i puguem intercanviar. And you know, for me, it could have happened much more. There's a claim from Angola that's been there since 2018. Que s'hagués pogut fer a més intercanvi. Hi ha una reivindicació d'Angola, però em sembla que no s'ha fet res. I penso que necessites un esforç conjunt per poder fer que la restitució passi. Any more wishes? Otherwise I continue. Alguna pregunta més? No, si no continuo. I'll tell about the Netherlands. Sí, us puc explicar el cas holandès i tant. Vale, fantàstic. Mireu, els Països Baixos. I have to be a bit critical. He de ser prou crític. Well, the Netherlands made a good move. El cas del meu país fa poc va ser molt interessant, fa 2-3 anys. Ja es va publicar un informe amb consells pel Ministeri de Cultura que deia que caldria retornar si el país d'origen així ho reclama. I en reacció a això, el cas d'Indonèsia, mireu, van establir un comitè de repatriació i van començar a treballar-hi. I el més positiu de tot això és, pel que fa aquest comitè, és que recordo que els indonesis encara ens volien, és un, com dir-ho així, un tret del colonialisme, volien no fer-nos enfadar, és a dir, no molestar, no? Era aquesta la seva actitud. Tanmateix, a Jakarta hi ha la nova generació i, per sort, fa unes setmanes van elaborar un llistat de 8 objectes i una col·lecció de fòssils que volien que tornessin a Holanda, que els Països Baixos tornés a Indonèsia. I crec que és també interessant que el nostre Museu Nacional de Cultures del Món va respondre de forma molt positiva, va dir cap problema, tornarem aquests materials. Mentre que el Museu Nacional d'Història Natural van intentar quedar en l'ombra, és a dir, sempre veiem aquesta reacció en certa manera, no? Van ser molt més reactius, van intentar negociar, cal que fem recerca, en fi, van posar més traves.
tot això està canviant i és molt positiu perquè Indonèsia té aquest comitè molt sòlid, estan defensant aquestes sol·licituds o demandes ells sols. Trobo que això és molt, molt positiu i també és molt positiu, sens dubte, que el meu país estigui disposat a fer-ho. La propera diapositiva, el cas espanyol, em sembla. No. On? So we have been discussing this canon of Gandhi, hem the nail statue and the parlant d'aquest fetitge, d'aquesta estàtua del cap Nekuko, i torno a plantejar com saber si realment estem avançant amb el cas del canó, amb el cas del fetitge o dels cranis o dels caps tatuats. Pel que fa a la repatriació, durant l'època colonial es van violar les relacions i, en fi, es van cometre greus crims i cal sempre recordar que no cal centrar-se només en les relacions econòmiques, sinó que cal arreglar aquells crims horrorosos, com els vam insultar, com els vam humiliar. So that's one thing. Per mi és el més important. I la darrera diapositiva, havent escoltat companys d'Indonèsia, Etiòpia, etcètera, països que he visitat, he arribat a una sèrie de punts o referències que de forma objectiva i de forma dialògica comuna, com es poden establir aquests diàlegs entre països del nord i del sud pel que fa a aquests avenços que estem aconseguint. El primer és confiança, el segon, igualtat i justícia. Pel que fa a la confiança, se'ns va criticar per ser molt idealista o naïf, com es pot parlar de justícia després de tots els horrors que es van cometre. Doncs mireu, cal reduir la manca de confiança. Cal reduir també les desigualtats i arreglar, en certa manera, aquelles terribles injustícies que es van cometre en el passat. Tot això ajudaria a tenir un terreny de joc molt més equitari, molt més igualitari, perdó, per saber si objectivament s'estan fent avenços en aquest sentit o no. Moltíssimes gràcies. Voldria preguntar-li sobre la situació a França. Què ens podria dir en aquest sentit, si us plau? Cap problema, m'encanta la seva pregunta. Miri, si els acadèmics, directius de museus, etc., investigadors a Europa, sovint comencen amb el discurs de Macron del novembre de l'any de Ouagadougou, del 17, aquell discurs parlava de la igualtat. Què va fer Macron? Of the Republic de Benin va in West Africa, negar la sol·licitud de l'any anterior de la República del Benin a l'Àfrica Occidental. L'origen s'ubica allà i no pas a Europa. I per això no cal aquest autobombo, no? És a dir, aquesta celebració pròpia, perquè té a veure amb els habitants del Benin i de Nigèria. Això es va iniciar l'any 2010 i això ha fet que hagin canviat les actituds i la manera de pensar sobre aquest tema a Europa. I és que Macron va crear aquest doble comitè. No sé si el coneixen. És el grup de consellers. D'acord, perfecte. El que és interessant sobre aquest informe, el més important d'aquest informe és que està l'eix transversal és la igualtat. And that's what we need. I és això el que ens necessitem, no només la perspectiva europea, sinó la perspectiva africana també. En el cas d'Alemanya, l'any 2018,
van ser redactats per experts molt compromeses, però bàsicament homes blancs, alemanys. Enteneu? A les antigues colònies es necessita un grup d'advocats per estudiar tots aquests casos. I cal treballar de forma molt, molt clara. El nom d'aquest informe que esmentàvem anteriorment és el Felwine-Saar. A Cotonou, aquesta iniciativa va ser molt benvinguda, va anar a Madagascar i altres països, si recordo bé, però des d'aquell moment no hem sentit res al respecte. És vostè francesa, oi? Suïssa, d'acord. It has been silent and I don't know what is happening. No sé què ha passat amb aquest tema, perquè no hem tornat a sentir res més. Sé que va ser un petit escàndol polític, però sembla que ha quedat en el no res, perquè he had rejected the claim of the République de Benin. But that's I és que Hollande també va negar aquesta sol·licitud. Hola, hola, bona tarda. Agrair-li la intervenció, que ha estat molt interessant, i aprofitant la seva bona disposició, li volia fer una pregunta que estic segur que és molt difícil, però potser ens pot aclarir alguna qüestió al voltant del Vaticà i de les col·leccions que formen part de l'Església Catòlica que estan allotjades a la ciutat del Vaticà, per si en sap alguna cosa, en qualsevol cas. Si d'alguna manera el Vaticà ha volgut participar o no en aquesta sèrie d'organitzacions internacionals que d'una forma o altra estan tractant de gestionar la qüestió del retorn o de la repatriació, o si van per lliure. Gràcies. Okay. If I understand you well, you're asking about the attitude. Si l'entes bé, vol saber quina és l'actitud del Vaticà en relació amb la restitució, amb aquestes demandes, d'acord? It's very bad. És horrible, molt dolenta. No, it's a pity. I és una gran llàstima. Because you asked the question, perquè ha plantejat aquesta pregunta i segurament sabrà que l'any 1926 el Vaticà va organitzar aquesta gran exposició amb col·leccions del gran sud global, unes 40.000 col·leccions, i alguna d'aquestes haurien d'haver estat retornades, però se les van quedar, i aquesta va ser la base de les col·leccions etnogràfiques vaticanes. Sé que algunes persones, sé alguns exemples de Malàisia, Etiòpia, el cas etíop, es tracta de 400 manuscrits antics de l'Església Copta i d'un llegat musulmà que es van endur per un general italià durant la Segona Guerra Mundial quan Itàlia havia ocupat Etiòpia. I ell les va lliurar al Vaticà. I conec un grup d'etíops als Estats Units que estan intentant pressionar el Vaticà per restituir aquests objectes, però silenci, de nou. És realment és molt decebedor perquè Argentina, per exemple, ho entendríem molt millor, no?, si fos Argentina per el cas de la nacionalitat del Papa. No sé si això respon a la seva, al seu dubte. Sí? It's enough. Okay, good. D'acord. Gràcies. There was another question there? No sé si hi havia alguna altra pregunta al fons de la sala, no? Yeah. Endavant. The mic. El micròfon. Well, if I understood it correctly, you said si l'entès correctament, ha dit que idealment, en comptes de demostrar que un objecte ha estat saquejat o robat, adquirit de forma il·legítima, és a dir, demostrar que era legítim endur-se'l. Com es pot demostrar en un museu colonial, en una institució que ha estat construïda sota aquestes relacions tan violentes? Com es pot demostrar que un objecte ha estat adquirit de forma legítima? És extremadament difícil demostrar això, i també és molt difícil demostrar que l'antiga colònia havia perdut aquell objecte durant una disputa. Per què hauria de ser més difícil per l'antiga colònia que no pas per el país del nord? Segons la llei europea, entre els països d'Europa,
aquesta llei de demostrar el límit del retorn o d'aquesta norma, em pregunto per què ho fem d'aquesta manera i no a escala internacional, perquè això té a veure amb la igualtat entre països. Hem de redefinir moltes coses i seguir reflexionant, no? No sé si he contestat a la seva pregunta. Miri, en relació a això, sabem quin és el punt de partida. Podem començar amb qualsevol peça per intentar veure, doncs fer recerca del seu origen, etc. Però on acabem? Miri, prefereixo centrar-me en no sé on començar realment. Imagini's on acabar, no? I és que cal molt més debat, diàleg. L'exemple d'Indonèsia és clar, ells han decidit on comencem. I és un cas molt excepcional, val a dir-ho. Ho veig pel que fa a les relacions entre Kinshasa, els diàlegs entre Kinshasa i Brussel·les. Poc a poc els belgues estan intentant anar traspassant o cedir una miqueta més de la veu a Kinshasa, perquè hi ha molts pocs objectes d'una regió particular del Congo i en aquest cas diem, bé, preferim que comenceu a fer recerca pel que fa a aquells objectes i com a mínim és un punt de partida, és millor que res. És difícil imaginar com es pot dur a terme aquesta reparació material d'aquestes relacions colonials. És un projecte gairebé infinit. Sí, sens dubte. Primer cal reconèixer on ens vam equivocar i cal ser francs i seure's tots en una taula rodona amb els objectes, que tots els agents, els participants puguin... he vist comissaris plorar a Gothenburg, a Suècia, tenien uns teixits molt macos de Paracas, crec que és una península al Perú, si no m'erro. Eren teixits preciosos. Els havien cuidat molt, molt bé, però el govern local de Gothenburg va decidir que haurien de tornar al Perú. I aquests comissaris ploraven quan van marxar, però alhora van reconèixer que sí, que haurien de tornar. I això vol dir que les relacions esdevenen molt més humanes. We're ready. D'acord. Thank you very much. Crec que hem acabat, doncs. Gràcies. Un plaer, moltíssimes mercès.